sentaditos. Es un vídeo. Quiero boda. Hola. Hola, ¿qué tal? ¿Quién soy? La chica de las poesías. Wow, però ja vam fan anar. És que és increïble. Això són jo. Ese vale. Vale, GPS. L'has trobat? Sí. Què fas? ¿Dónde tú vas? No, fa nosa després. Que bonito! Light and blue. Light and blue! De recanvi. Que no t'hem avisat de què? Que tu és un ebraq de recanvi. No, segur que jo faig molta plaquita. Convé que se salga bien. Bien. ¿No tengo que lo Dari? Sí, però és que si no estaré de part. Ay, mira. ¿Dónde grabas part? No, No. no són d'espart, són de goma. Crac. Crac. Que hi ha aigua banyada. Ho veus? Ho veig per un moment. Lo noto! Ia! Ai, que guai, m'agrada. Te gusta? Sí. Veu, està banyat aquí. Un GPS. El deixarem parar, perquè ja hi són jo. M'ho han abandonat? No, s'ha d'amagar. Pots. Ui. M'ofens, eh? Macalari. Macalari. ¿Has visto SOS? No, és que estava indeciso. SOS no. Ai, que tràfic. 40 putos. Què fas? Estic gravant tot. Des de ja? Ja. Heavy, no? Com es deia? De rec, que també faig rec. Per si m'ho notat, Claro, això, no? ha venit la línia de Portugal. Ara és que va com a dir, no sé qui era mare. Què fes? I on són? Ja de molt han sequestrat, ja de mo mare que hi havia gent que matava. Hola, què? Ai! No ho sabia. No, jo seguia. L'ha gravat i tu no n'has donat compte. Què ha passat? Ja està, m'he morta cantant, que som viva. Pero lo passat bé, sí? En nuestra ausencia. No. Estan preocupats. No m'ho sentia, no sé, no m'ho sentia ser bela. Ese tino de ahí com fa. ¡Ah! ¡Esta se me dice muerte! Perquè vaig perdent aigua, jo em veu com... Perquè sense aigua. Ho porto ja tot. Ui! Bene, posa la càmera. Si veu una ona de 50 metres d'entrada, però... Ara he de pujar. Sí, ja, ja veig jo. No. Com que du? Bé, deixa la motxilla aquí i correrà. No, anirem per aquí, Deixa la motxilla aquí. I deixa la pilota també. No, encara cabem nosaltres. No podem deixar Claro. Joder, t'imagines una embarassada? Ja no vull dormir, no el deixo d'aquí. Què fas? El que jo havia fet, jo primer estava embarassada i ja te l'he passat a tu. Sí, i no. Però llevo la motxilla i no m'ha fet molta foto. Però tu no podràs córrer amb un gorka. No, me preparo jo. Però no l'he fet d'aquí? Pitjor en stop. Espera. Pitjor en res. Tomando el sol.